Com t'agradaria que et cuidessin i acompanyessin si tinguessis una malaltia greu o si estiguessis al tram del final de la teva vida? Els 8 principis comunitaris de la cura i l'acompanyament són la resposta dels pobles cuidadors a aquesta pregunta. Amb una comunicació respectuosa que sigui honesta i comprensible. Que em deixessin fer les coses que puc fer jo sol, fent-me sentir autònom. Que tinguessin en compte la meva necessitat de protegir el meu espai íntim. M'agradaria que m'escoltessin i comprenguessin les meves inquietuds. Jo voldria que atenguessin bé el dolor i altres molèsties que pogués patir. Per mi seria important sentir que la meva comunitat m'acompanya i també que dona suport a la meva família. Que respectin en tot moment les meves creences i les meves decisions. Per damunt de tot, que em tractessin bé i amablement. Els pobles cuidadors hem establert una xarxa comunitària cuidadora per fer realitat aquests principis. Perquè l'envelliment, la malaltia, la mort i el dol són una part natural i inevitable de la vida. Som pobles cuidadors. Teixim una xarxa de pobles on totes les persones es senten cuidades i acompanyades.